só assim, Não, porque estiveram numa curva, também as tigas assim. lá para levar no vídeo.
tradició a Benissa, cada any ens reunim a la nostra església a meitat de l'abril per escoltar el pregó que marca l'inici oficial de les festes. Enguany comptem amb la presència d'un pregoner d'excepció, l'arquitecte benisser Pasqual Giner Ginestar. Demanem la presència de Raúl Martínez i Valls, president de la Comissió de Festes, que ens farà la presentació del nostre pregoner. Per favor, Raúl. Autoritats municipals, autoritats eclesiàstiques, veïns, amics, molt bona nit. I com dia la meva companya de festes i amiga Lola Rosselló, benvinguts al pregó que marca l'inici de les nostres festes per les quals tant hem treballat. És per a mi un orgull poder presentar-vos al nostre pregoner, Pasqual Giner Ginestar. A qui no el conega, encara que és difícil en ser tan volgut en el nostre poble, els podem dir que és un arquitecte benisser que va néixer el 1951. Amant de la música, una carrera que va estar a punt de ser la que triara. De fet, ens ha sorprès moltes vegades quan hem escoltat els seus boleros. Ell va ser, per cert, un dels fundadors de la rondalla de la Societat Cultural de Benissa. També pot ser, hi haurà qui el conega per ser president, bé siga de la Societat Cultural de Benissa des del 1987 al 1994, o com la majoria de nosaltres, els que ara tenim 40 anys, el recordem per ser el nostre president de festes en 1992. Quan ens proposàrem escollir qui seria el nostre pregoner, no van tindre cap dubte en escollir el que tenim en aquestes festes. Tan sols em queda donar-te les gràcies, Pasqual, per acceptar la nostra invitació. Pot ser que al cridar-te per donar-te la notícia et sentiràs obligat, ja que recordaràs, em vas dir, a la proposició que vaig a fer-te, no pots negar-te i has de dir-me un sí. Personalment, has sigut el meu exemple a seguir en aquest llarg any de preparatius per a les festes. Ara puc dir, i ben alt, que amb un bon arquitecte, Pasqual Giner Ginestar, i amb una bona cimentació, com la que aprenguérem fa uns anys de la teua mà, sé que van eixir-nos unes bones festes, Pasqual. Demane un fort aplaudiment per al pregoner de les festes Puríssima Xiqueta 2015, Pasqual Giner Ginestar. Gràcies, Raúl, per les teues paraules. Tot el que tinc, el més bo i el menys bo, deixant a part la cosa material i la dec als meus pares, des que estic profundament orgullós i que segurament estaran escoltant-me en aquests moments. Senyor alcalde, autoritats, senyor rector, Raúl, president de les festes, gràcies per les teves paraules. Àngela, reina major, Carla, reina infantil, festers, festeres,
i Benicers. Bona nit a tots. El 14 de febrer, dia de Sant Valentí, patró dels enamorats, va sonar el telèfon. Conteste i sent una veu que et deia: «Soc Raül, el president de les festes. Vull demanar-te un favor i que em digues que sí». Jo li vaig contestar que tractant-se d'aquests festers de 18 anys que el 1992 van compartir amb mi com a president tants bons records d'aquelles festes, no podia negar-me a dir-li que sí. Clar, jo esperava que em demanara un escrit per al llibre de festes o alguna cosa com eixa, però no. Em va dir que els festers reunits la nit anterior havien decidit que fora el pregoner de les festes de la Puríssima Xiqueta 2015. Em vaig quedar sorprès i el meu cap, en segons, va pensar de tot. No sé si seria capaç d'estar a l'altura de l'acte, si podria traure el meu desdits. Per la meva professió, solc expressar-me millor amb el llapis que en la pluma. Però, en definitiva, era un repte i no podia defraudar. De manera que ho vaig acceptar amb molta alegria, al mateix temps que orgullós d'aquells festers de 1992 se'n recordaren de mi. De veres que no ho oblidaré mai. El pregó d'inici de les festes de la Puríssima Xiqueta del 2015 versarà sobre tot allò que ha representat i representa l'arquitectura i l'espai urbà de la ciutat sobre els seus ciutadans. En aquest cas, l'arquitectura de Benissa sobre els benissencs. Però també vull parlar d'allò que representa el sentiment i les emocions viscudes en cada una de les seues generacions. Segons Aristòteles, l'home és un animal polític per naturalesa. L'home és una criatura que viu en la polis. La paraula polis representa poble, ciutat, comunitat i, en definitiva, forma de vida. Els grecs concebien la polis com una cosa activa i formativa que educava la ment i el caràcter dels ciutadans. Per això, la religió, l'art i, per tant, l'arquitectura, els jocs, el treball, el debat i també els enfrontaments solament poden ser satisfets gràcies a la polis. L'home té tendència a formar la seva perfecció en la polis. No aconseguirà la seva felicitat si no és en ella, ja que ser individu és ser ciutadà. Segons Plató, mestre d'Aristòteles, les parts que conformaven la polis o ciutat són l'acròpoli, centre polític, administratiu, social, i on es troba el temple, este que estem ací. La gelosia, òrgan de govern, i l'àgora, plaça pública i mercat. Envoltava la ciutat un anell rural on es cultivava tot allò que era necessari per a la supervivència de la polis. Part d'aquest anell, el més proper a l'acròpoli, va transformant-se amb el temps en ciutat i d'ací va creixent extramurs. És això que els urbanistes defineixen com a exemple. Bé, jo vaig néixer en l'exemple de finals del segle XIX i principis del XX i que està conformat pels carrers Sant Sebastià, Sant Joan, Pare Melchor, Carrer Nou i Sant Pere. Recordes carrers de terra en els quals fèiem un clot per a jugar a l'all, joc que consistia en aconseguir clavar una pilota dins del forat, agarrar-la immediatament per a tirar-li-la a les cames del company de joc que quedava més ressagat en la seva fugida. En aquest temps, els xiquets no es vestien amb pantalons llargs fins als 15 o 16 anys, com recordareu molts des que esteu ací. Recorda aquest carrer de Sant Sebastià en un veïnat quasi fraternal.
Per un costat, la família de Sargentets i la tia Pepa la Canyera. Pel mig, el meu amic José Ramón de Vis, i per l'altre, les meves cosines Pasqualeta i Ana Mari, els meus cosins Pepe i Pasqual, els fills de la tia Maria Chorra i el forn de Ricardet. Pel nord es veia la tenda de la tia Marchena, avui Flores Isabel, i pel sud la torre del capitán Cabrera, exemple d'una arquitectura estranya per a mi en aquells moments. Era una edificació singular de finals del segle XIX, construïda seguint l'estil colonial instaurat a Cuba, país on va residir el capità de la Guàrdia Civil, Francesc d'Assís Cabrera. La seva arquitectura és senzilla i sense càrregues ornamentals, però amb certes reminiscències palladianes. Tenia una planta simètrica, és que se'n recordeu d'ella, en l'eix de la qual es disposava la torre quadrangular de 4 plantes, flanquejada per cossos laterals de 2 plantes que albergaren diferents habitatges. Recorda les seues escales d'accés, els seus jardins i sobretot les escales de caragol, una cosa desconeguda per a mi fins a aquell moment. Allí estaven els bessons de la torre, Pedro i Saúl, Esteban i Paco Sargento, José Antonio Oliveres, José Ramón de Vis i jo mateix amagamos en l'espai exterior d'escales i jardins jugant a la molla. Poques edificacions existien en aquell temps als seus voltants, utilitzats per les quadrilles de dones en l'època de l'estisorà. Allí plantaven els seus toldos els raimeros provinents de la Ribera Valenciana. Les parets posteriors de les cases del costat oest del carrer Sant Sebastià fitaven amb el camp de futbol, situat en el carrer Hort de Bordes, que arribava fins al que ha sigut fins fa ben poc el garatge central. S'accedia al camp pel mateix carrer Sant Sebastià, actualment és la xicoteta travessia que connecta este carrer amb el carrer Hort de Bordes. Era un camp de futbol en graderies disposades sobre el tancament del garatge. Avui està ocupat pel Trinquet i els barris que conformen el carrer Hort de Bordes. Als 7 anys, i com a conseqüència d'estudiar en l'anomenat Col·legi de les Monges, actualment edifici en el qual resideixen les monges franciscanes que regenten l'escola infantil La Puríssima, vaig ser monaguillo junt amb Pepe Baidal, Chapó i altres, d'aquella xicoteta capella disposada en el seu interior i en la qual oficiava missa algun dels frares del convent a les 7 del matí. Quines matinades tenien que fer per arribar a l'hora? Doncs tenien que alçar allà a les 6:30, ho que deia. El col·legi, propietat de la Fundació Vargas, està regit per les religioses franciscanes de la Immaculada Concepció des de 1931 fins als nostres dies i anteriorment i des de 1903 per les monges del Loreto. És en els anys 30 quan la família Vargas cedeix la seva vila pairal a la Fundació per a Residència de les Monges. En el seu costat nord estava el cementeri parroquial que va ser venut en una miqueta de polèmica per a la construcció de les 2 aules que conformaven el col·legi. Un pati central existent en l'actualitat separava les 2 edificacions. L'anomenat Col·legi de les Monges era un edifici exempt envoltat d'un mur de pedra i reses de ferro forjat, encara que havia sigut absorbit per la trama urbana. D'estil neogòtic, amb xicotetes i influències modernistes del moment, i simètric, però en una singularitat de la seva capella en el seu costat oest. Precisament en aquest edifici vaig tindre la sort d'intervenir com a arquitecte en la seva recuperació alhora que en la nova construcció de l'actual escola guarderia. Als 8 anys vaig passar a ser monaguillo, altra volta, del convent franciscà junt amb Miguel de Maciana, Toni Mancheño i uns altres.
Allí va realitzar els estudis prèvits al batxillerat amb l'hermano Vicente, de qui recorda els carxots que mos pegava quan no fèiem els deures. I més tard amb don Juan Giner i don José Pérez, el Rull. El convent va ser un edifici molt important en la història de Benissa. Segons el cronista franciscà Vicente Martínez Colomer, la primera pedra es col·loca en 1612, pels Flares Recoletos, ja instal·lats en l'edifici de l'hospital, avui Ajuntament. La façana i campanar conclouen en 1624. En 1808 el convent va servir de quartel del destacament francès quan França ocupa territori espanyol. I en el 14 els Flares tornen al convent trobant-lo molt deteriorat i necessiten, per a la seva restauració, vendre part de l'hort circundant per a la seva transformació en solars. Com a conseqüència d'allò, s'obrin els carrers, avui Sant Josep, Carrer Ample i Orxelles. Les lleis procedents de les Corts de Cadis i més tard les de la desamortització obliguen els frares a desallotjar el convent per a posar-lo a la venda. És allò que Juan José Cardona, erudit, benisser i cronista oficial, denomina l'esclaustració. A partir d'ací, l'edifici és ocupat parcialment per a seu del quartel de la Guàrdia Civil i també per a nous locals d'escola. L'any 1888, gràcies a les gestions de Carlos i Antonio Torres Orduña, el convent torna a ser ocupat pels franciscans i a més es funda el Col·legi Seràfic. És en 1915 quan s'edifica el col·legi unit al convent a través d'un túnel que travessa l'actual carrer Escoto. La construcció és de geometria en forma de L, a Huerta a l'est cap a l'actual barri Sant Nicolau de Bari. A causa de la Guerra Civil Espanyola, els franciscans abandonen el convent una vegada més i és en 1939 quan es restaura la vida franciscana en el convent. L'any 1950 s'inaugura la reforma i ampliació de l'ala oest, segons el projecte de l'arquitecte Eduardo Alegre i impulsada per l'il·lustre benisser del pare Manuel Fabregat. I en 1989, l'edifici faltant vocacions i havent sigut seu de l'Institut d'Ensenyament Mitjà, és venut a l'Ajuntament. En 1992 tinc la sort d'intervenir a nivell de projecte i sent alcalde Isidoro Mollà en allò que es denominaria l'Escola de Música i Dansa, un projecte emblemàtic que posteriorment s'ha executat per fases: Escola de Música i Dansa, locals per a la banda de música i coral benissera, i posteriorment el Centre d'Excel·lència. Tot això sent alcalde Juan Bautista Rosselló. D'edifici conventual és destacable el claustre renaixentista i les seues façanes en les quals vaig intervenir sobre els anys 90 per a la seva restauració. Als 9 anys i poc abans de l'arribada del retorn don Julio Alcaraz, vaig ser convençut per qui exercia en aquell moment de sagristà, Pepe Ramon Soliveres, per ser monaguillo de l'església de la Puríssima Xiqueta, edificada amb tant esforç pels nostres avantpassats per albergar el relicari de la nostra patrona, la Puríssima Xiqueta. Ma mare, com a bona mare, i sempre patint pel seu fill, li va demanar a canvi que em donara classes de llatí després de la missa. Segurament pensaria allò de el saber no ocupa lloc i podria anar més preparat a un futur, però incert, batxillerat. Va ser també Pepe Ramon qui em va ensenyar a resar el rosari en la casa dels difunts, cobrant per això 2 quinzets d'entonces. Tot allò que poguera dir sobre l'edifici és de sobre conegut per tots. Està molt ben documentat pel cronista Juan José Cardona en el seu llibre Història de la parròquia de Benissa i del qual només comentaré a manera de síntesi unes quantes coses.
que segurament tots coneixereu. L'autor del projecte va ser l'arquitecte Vicent Pasqual Pastor del Coll i l'encarregat de portar-lo a terme el mestre d'obres Fra Maceo Company, llec franciscà. La primera pedra es col·loca en 1902, com sabreu quasi tots, i segons el pare Manuel Fabregat, en el seu llibre Benissa i la seva patrona, la Puríssima Xiqueta, es van produir diversos importants contratemps en la seva construcció. El primer d'ells en l'execució dels fonaments, ja que el terreny ferm on assentar-los es va trobar als 10 i 14 metres de profunditat. És a dir, estem ara mateix sobre uns fonaments que tenen fins a 14 metres de fondos. Després van ser la falta de recursos i el cansament que va obligar a paralitzar les obres en diverses ocasions. Es van obrir subscripcions setmanals de 1, 10 i 20 pessetes segons les classes per a poder reiniciar els treballs. Va ser tan gran l'entusiasme i el desig del poble de llogar a la Puríssima en el seu altar que, a pesar de no haver acabat l'edifici, s'inaugura l'any 1929, si bé és cert que les obres pendents es limitaven a un dels campanars. He d'afegir que encara falta l'execució de les agulles per a completar el projecte tal com va ser concebut. I crec que amb la il·lusió dels benissers, i si l'economia ho permet, es podrà dur a terme. És just recordar la important labor del rector don Vicent Boigues, encarregat de coordinar els treballs i l'economia per a fer-los possible. El pare Fabregat ens diu en el seu llibre escrit en 1942 que tenim un gran deute amb ell i que havien de complir la promesa feta el dia de la seva inauguració per l'arquebisbe de València d'aquell moment, don Prudencio Melo, que quan morira fora enterrat el seu cadàver en este temple. Els nostres avantpassats així ho van fer i anteriorment l'Ajuntament, en reconeixement a la seva labor, li va dedicar un carrer molt pròxim al temple. És el carrer on estan avui el supermercat Mas i Mas i l'oficina de la Caixa, antes Banc de València. Recorden en aquells moments una església de magnituds enormes al costat de la capella de les monges i del convent, faltant pintura i acabats, amb goteres per tots els costats, amb cadires de boga lligades de 8 en 8 i en la qual tots els xiquets volien ser monaguillos. Veig encara el tio Pepe la Casilla junt amb la seva sotana negra i els monaguillos Carlos Font i Joaquín Laguasil. Cal destacar també d'aquells anys, en la dècada de 50, l'arribada de la televisió. Un dels primers aparells s'instal·la en la Societat Cultural, en l'actual seu de la Biblioteca Bernat Capó, a l'interior d'un edifici del qual només es conserva la façana del carrer Puríssima i 2 arcades de pedra en el seu interior. Va ser un edifici pertanyent als Torres d'Orduña i anteriorment als Ibars del Povil, construït en el segle XVI i reformat en el XVIII, en una façana de pedra de tosca recaient al carrer Major i 3 crugies amb pòrtics formats per amplis murs de maçoneria. En la part posterior, situada a nivell inferior, de menor qualitat arquitectònica i destinada al servei domèstic, es situava l'hort amb accés a través d'un xicotet camí, Rambla, que avui conforma el carrer Pare Andrés Ibars. És comprat per la Societat Cultural i pateix reformes per a condicionament d'allò que va ser el Saló de Jocs Recreatius i utilitzat per a celebració de bodes, comunions i sobretot per als famosos balls de la nit de Cap d'Any. Eren tan desitjats que el soci que no es personava a les 7 o les 8 de la vesprada es quedava sense taula. Allí, sent un xiquet, he vist els festivals que organitzaven en els quals l'orquestra s'instal·lava en una espècie de fornícula de reduïdes dimensions situada a nivell de la casa principal i allí recordo, entre altres, a Juan Palero i a Eugenio Capó cantant de forma magistral aquelles cançons de Oro Negro
i Maví. Ja en els anys 80 i després d'un acord entre la Societat Cultural i l'Ajuntament, l'edifici és derruït per albergar el Centre Cultural, la Biblioteca Bernat Capó i els salons i cafeteria de la Societat. Tornant a allò que al principi denominaven l'Àgora, recordo una plaça immensa, amb dos porxos paral·lels perquè els més vells havien sigut demolits. En l'extrem del situat al sud estava el quiosco, el lloc més conegut per als xiquets. També a la plaça estaven el futbolí del Tío Zurdo i més tard els de la tia Sapena. Aquest espai va ser remodelat en els anys 70 per l'alcalde José Ibars, pare de la meva dona. La plaça mantenia la seva continuïtat amb la glorieta vella de Dolores Piera, avui transformada en pàrquing, i amb la glorieta nova a nivell inferior, remodelada recentment, que alberga el parc infantil, els ficus centenaris i el bust de Doña Dolores Piera. En l'espai que ocupa el parc infantil es va construir a finals dels anys 40 un templet elevat d'aire modernista per a la celebració de concerts de la banda de música. Vaig tindre la sort de pujar allí formant part de la banda al costat de mon pare, durant la meva fugaç etapa de músic. Els terrenys de la plaça van ser donació dels germans Joaquín i José Feliu Rodríguez de l'Encina, en 1874. Les glorietes van ocupar els cortons dels germans Torres d'Orduña i va ser el punt de partida de l'Eixample i el nou centre cívic de la Benissa contemporània, que va desplaçar el centre medieval modern que havien representat l'Església Vella i la Sala del Consell, que és l'edifici popularment conegut com la Llotja. La gelosia, en aquest cas l'Ajuntament, estava situat en l'actual Casal dels Joves. És un edifici destinat en els seus orígens a llotja, mercat i presó, situant-se en les plantes superiors la Sala del Consell i el Pòsit. L'any 1860 es transforma en seu de l'Ajuntament fins a principis de l'any 80 del passat segle. Per això pateix una important reforma i la seva façana al carrer Francesc Ocendra és modificada a l'estil neoclàssic del moment. Recorden la seva planta baixa una sala molt fosca amb l'efígie d'un sant, que no recorde ara quin sant era. En la planta primera, la sala o dependències municipals, en aquells Joanet de Maria Rosa, el tio Pepito Ronda, Paco Feliu i Diego Mensa, i en la segona, entre arcs tapiats, una xicoteta habitació en la qual Juan José Cardona ens ensenyava a tocar la corneta per a posteriorment formar part de la banda de cornetes de la que era en aquells moments l'OGE, Organització Juvenil Espanyola. Vaig tindre la satisfacció en 1986 de descobrir la seva història en intervenir professionalment en la restauració i recuperació de l'edifici, que avui es pot admirar. En la intervenció es va destapar la seva façana principal, eliminant l'ordre neoclàssic que la caracteritzava fins a aquest moment. El projecte va ser impulsat i realitzat sent alcalde José Ten i regidor d'obres Cayetano Bertomeu. Entrant ja en l'adolescència, recorde l'edifici de les escoles graduades, on es va instal·lar l'Acadèmia Santo Tomàs d'Aquino. Allí vaig estudiar els primers anys del batxillerat amb don Vicent Martínez, doña Vicenta, don José Pérez, don Andrés, doña Pepita, don Antonio, don José Ribes, tots grans mestres als quals devem molt els que hem passat per les seues aules. Cal tindre en compte que en aquell moment no hi havia instituts en el poble i era normal posar-se a treballar acabats els estudis primaris. Allí estaven Gracián, Tomàs, Ángel Crespo, Arjona, Ramiro, Salvador Torres, Maite Pastor, Alicia Ferrer, Clara Ronda i alguns més. En aquests anys el meu cap, diguem, que no estava molt centrat en els estudis i més en el trinquet i altres coses. És probablement l'edifici, les escoles graduades, més significatiu per tot allò que ha suposat el pas per ell de moltes generacions i, per tant, dels més recordats en la nostra memòria.
Guarden en la meva ment algunes persones caminant els dissabtes a la vesprada per l'actual avinguda del País Valencià, amb la seva tovallola davall del braç i la pastilla de sabó a la mà. No vos estranyeu els més jovens, ja que anaven a dutxar-se en les modernes dutxes de l'edifici, perquè l'aigua potable venissa
Bautista, per les teues paraules. El president de la Comissió de Festes, Raúl Martínez Ibars, volia fer entrega al nostre pregoner d'un obsequi commemoratiu d'aquest dia. De pregó, escoltarem l'himne a la Puríssima Xiqueta i l'himne a Benissa, interpretats per la nostra banda i coral, sota la direcció del mestre Josep Cano Gràcia. Gràcies per haver assistit al pregó que marca l'inici oficial de les festes 2015 i molt bona nit a tots. Un xicotet acte de benvinguda a les festes.